Benvinguts, us anem a fer un tour per lo que és el Theatre 2016 de Tarragona. Som-hi! Estan fent classe. About love and how cold a great lake will be even in the middle of the summer, and I miss a few of the things that I lost when they rolled off your hill. Estem al primer pis de la residència Balmes i aquests són els passadissos d'accés a les habitacions. I no ens fem responsables del desordre que puguem trobar. A veure aquesta habitació... Bueno, bastant desordenada. Bueno, totes en general, no hi ha gaire ordre. I bueno, ja us podeu fer una idea de que totes les residències són iguals. I ara anem a veure l'activitat de temps lliure que més èxit té aquests dies, amb les temperatures que tenim, que és la piscina. Fine without me, little hometown, I might come around, but tomorrow we both know I've got someplace else to be. Bueno, tenim molta gana ara i és l'hora de berenar. I ara ens donaran una peça de fruita per tots, pels monitors i pels alumnes sobretot. Bueno, estem amb la Nerea, l'alma de la fiesta. Què tal? Què tal? Molt bé. Sí? Ens estem passant molt bé. Què heu fet? Quin esport heu fet ara? Bueno, ara ens toca atletisme. Hem estat fent lideratge amb un psicòleg que és el puto homo i està molt bé, la veritat. Sí? Sí. Doncs vinga, anem a buscar gent. Va, anem a buscar. Selfie? Què? No? No, és un vídeo, Estem fent una entrevista, com us esteu passant? Molt bé. Sí, us està agradant? Sí. Què heu fet ara? Ballar. I quin ball heu fet? Balls urbans. El de l'examen. Amb qui ho heu fet? Amb quina preu fet? L'Ole! Ja aquesta nit teniu examen, no? Sí! I què, us ho sabeu o no? Sí, un 10. Cas de gestió us hem d'estar vigilant, eh? Esteu nerviosos? No, Aprovareu? De quin grup aprovarem sou? perquè som els Samus. Ah, molt bé. Grup 8. Aprovarem perquè som els Samus. Ah, els Samus. Molt bé. Molt bé, nois, adeu. I després de reposar forces amb el berenar, comença una tarda d'activitats esportives. Started it all where I spent more than a person undecided should ever be given, and I miss a few of the things that I lost in the frost that winter, but I don't miss you. Bueno, i fins aquí el resum del que ha sigut un dia a dia en aquestes estades. I de part dels Naranjitos us desitgem un bon estiu. Vagi bé.